el 2010 es va posar en marxa aquest contracte i des del 2010 se sabia que el 2022 calia tenir un nou contracte al servei d'escombraries. Però vostès, com fan amb tantes coses en aquesta ciutat, governen amb les ulleres de prop i no governen amb les ulleres de lluny. Van tard amb el contracte d'escombraries, van tard també amb la planificació urbanística d'Igualada, que l'any que ve farà 40 anys que no es renova la planificació urbanística d'Igualada, quan som l'única ciutat de l'interior del país que té un pla urbanístic del segle passat i no del segle XXI. Van tard quan van trigar 10 anys a elaborar, i va ser a iniciativa del nostre grup, el Pla Local de Seguretat. També van anar tard, van trigar més de 4 anys en aprovar el Pla de Mobilitat i van tard també amb la reforma del mercat de la Masuca, que no sabem què n'acabarà quedant d'aquest mercat de la Masuca una vegada estigui feta la reforma. Són incapaços d'anticipar-se